Joan Sanahuges és el regidor d'Ensenyament a l'Ajuntament de Tarragona i el responsable del Pla Integral de Camp Clar, la clau per a la dinamització econòmica d'un dels barris més necessitats de Tarragona. Quin pressupost té aquest Pla Integral? Estem parlant d'un pressupost de 15 milions d'euros que s'han invertit, s'estan acabant d'invertir ja amb aquests 6 anys que porta el Pla Integral funcionant. En aquests 6 anys que porta desenvolupant-se aquest Pla Integral, què s'ha fet al barri de Camp Clar? Bé, vam començar per tot el que eren serveis a les persones, que era, per exemple, actuar a les escoles, que els alumnes que van a les escoles de Camp Clar tinguessin classes després de les classes normals, que els ajudessin, per exemple, a les mares embarassades a saber com desenvolupar el treball amb els seus fills, passant pels nadons que hi ha a les llars d'infants que donar-los un tipus d'educació psicomotriu. Després ajudar, per exemple, tot el que és l'esport del barri, etc. Coses de tipus que van dirigides a les persones. Això va ser el primer. I després vam començar a fer els projectes de caire urbanístic i els hem anat desenvolupant durant aquest temps. Avui dia ho tenim tot desenvolupat, excepte el que estem acabant, que el dissabte d'aquesta setmana inaugurarem la Rambla del riu Segre i que aproximadament sobre el mes de juny inaugurarem un edifici que li diem Espai de Trobades, que és un edifici multiusos, on hi poden haver de tallers de cuina, passant per tallers de so, passant per tallers d'imatge. Quins beneficis socials diria vostè que ha tingut? Sí, a veure, jo diria amb dos aspectes. A veure, potser el que es veu més sempre és l'urbanisme, perquè, això, si fas una rambla, a més una rambla d'1 quilòmetre es veu molt, però sí que hi ha dos aspectes que jo voldria destacar. Un que és molt important pel tema de la convivència i el civisme dins del barri, que és un programa que es diu Veïns Actius. Veïns Actius què és? És actuar en una sèrie d'escales que hi havia als edificis de Camp Clar, on no hi havia cap tipus d'organització d'escala, o sigui, no hi havia junta d'escala, no es pagaven quotes, estaven les portes trencades, els ascensors no funcionaven, etc. El qual donava un aspecte, podríem dir, estètic dolent i també un aspecte d'inseguretat. Quan passaves per allà davant notaves la inseguretat. Això s'ha actuat en aquest sentit, amb aquestes escales, i bé, totes aquestes escales s'han anat organitzant. I un altre aspecte també important és que a Camp Clar no hi havia... A veure, hi havia molt comerç, o bastant comerç, però no estava organitzat i no era visible. I a través del Pla Integral hem creat l'Associació de Comerciants del barri de Camp Clar, que amb els 2 anys que porten s'han fet visibles a tot el barri, s'han fet visibles als barris del costat, perquè hem fet una quantitat de promocions, moltes coses per donar a conèixer. I per tant, aquests 2 aspectes són 2 aspectes molt visibles, a part, lògicament, del que és tot el tema de l'urbanisme. Tarragona és Camp Clar i Camp Clar és Tarragona? Sens dubte, Camp Clar és Tarragona. Encara que algunes vegades això és difícil de captar, perquè molts de les persones que viuen a Camp Clar, els habitants de Camp Clar diuen vaig a Tarragona, com si no fossin Tarragona. De totes maneres, això ho estem canviant, molt a través del que són els centres escolars. Als centres escolars hi van, jo què sé, per exemple, quan són les festes de Santa Tecla, hi van tots els elements del seguici, allò es nota que és seu, que és de la ciutat, que és de Tarragona, no és de Camp Clar, sinó que és de Tarragona. Estem variant una mica aquesta percepció que hi havia, que no se sentien integrants de la ciutat, i ara en aquests moments cada vegada s'hi senten més. De tot el que s'ha fet aquests últims anys al barri de Camp Clar, de què se'n sent més orgullós? A veure, jo diria que, com a regidor d'Ensenyament, diria que Camp Clar és un dels barris amb una oferta educativa més extensa. Hi ha 2 llars d'infants, això en cap més barri de la ciutat hi és, hi ha 3 centres de primària i hi ha un institut. Per tant, l'oferta agafa tot, I això difícilment ho trobaríem en altres llocs de la ciutat, per tant, això és important. Però a part d'això, és que, per exemple, una de les llars d'infants que tenia així com a 30 anys,
estem parlant de l'època de l'alcalde Recasens, o sigui, fa molt temps això, va ser quan el va construir, i no s'havia fet cap tipus de manteniment ni d'arranjament i tal. I aquesta l'han fet tot, o sigui, l'han pràcticament fet tota nova. Per tant, doncs, bueno, amb l'aspecte educatiu, doncs, hi ha una bona oferta, a més una oferta adequada, no? Encara tenim una mancança, que és que un dels 3 centres de primària el tenim en mòduls, el que es coneixia abans com a barracons. Bueno, això encara és una mancança, no? Vull dir, tenim que dir les coses positives, però també reconèixer que hi ha alguna cosa que encara no està prou bé, no? Però que, bueno, que està tot en vies de solució.